Necesitaríamos 2 Españas y media para poder abarcar aquello que el conjunto de los españoles consumimos cada año. Si acumuláramos el conjunto de los residuos que se producen en España al año, nos daría para llenar 2.900 veces a rebosar el Estadio Santiago Bernabéu. Dades contundents les que ha deixat sobre la taula esta vesprada la ministra Ribera per justificar la urgència d'una llei de residus. Avui el Consell de Ministres ha aprovat l'avantprojecte d'esta norma que gravarà el consum d'envasos de plàstic i que prohibirà els d'un sol ús al juliol de 2021. Això és a dir, es dir adeu, per exemple, a les culleres de plàstic. Desde julio de 2021 se prohíben determinados artículos que cuentan con materiales que permiten la sustitución de esa misma utilidad con otro tipo de materia prima. Pajitas, bastoncillos, cubiertos, platos de plástico o productos cosméticos y de limpieza que añaden microplásticos en su producción final. És un dels aspectes que contempla la futura llei de residus, en una clara ofensiva contra els plàstics que contaminen cada dia més tots els racons del planeta. L'avantprojecte de llei de residus i sòls contaminants s'ha aprovat avui en el Consell de Ministres. A més, una volta aprovada la llei, es posarà en marxa un impost específic per avançar en la reducció dels envasos de plàstic no reutilitzables, amb què es recaudaran 724 milions d'euros a l'any. Se trata de un impuesto de carácter indirecto que recaerá sobre la fabricación, importación o adquisición intracomunitaria de envases de plástico no reutilizables que vayan a ser objeto de utilización en el mercado español. Serà a partir del final d'enguany o principis del 2021 quan també hi haurà una nova obligació en el sector de l'hotelería y la restauración. Se tendrá que ofrecer siempre a los clientes la posibilidad de consumo de agua no envasada de manera gratuita y complementaria a la oferta del propio establecimiento. I també entrarà el nou text legislatiu en el reciclatge, buscant la reparació abans que la destrucció. És l'anomenada economia circular, on s'acabarà amb l'obsolescència programada. Precisament, la llei s'aprova ara que per culpa de la pandèmia estem utilitzant guants i mascaretes d'un únic ús. Quines conseqüències té això per al medi ambient? Una proliferació de productes d'un sol ús i un embalatge dels productes, per exemple, d'alimentació a través de plàstics. Ara ho emboliquem tot en plàstic i, segons esta experta, sense motiu. I no fa falta que comprem tots els productes embalats. Podem continuar comprant la fruita i la verdura a granel, portant les nostres bosses de casa. Això sanitàriament no té cap risc. Un altre costum que s'imposa ara, demanar més menjar a domicili. I de nou tot ens arriba en plàstic. Solució? Demanar que l'envasament que utilitzen siga biodegradable i que almenys siga el més fàcil de reciclar possible. I podem utilitzar la vaixella de sempre perquè si l'escurem a mà o la posem al rentaplats, el virus no sobreviu. Pel que fa a les mascaretes, les reines de la pandèmia, esta experta ens aconsella. La tirarem quan acabem d'utilitzar-la sempre al contenidor gris. No va a un altre contenidor, sempre al contenidor gris i mai a terra. Mai han d'arribar a la natura.